Bon dia a tothom, esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats parlen del tema d'aquesta setmana. Què tal, Biel? Doncs molt bé, tornem aquí a l'estudi d'Ona Bitlles, al 7è programa de Tota Ona, tornant de les vacances, que eren unes vacances necessitades. Les volíem fer, volíem descansar per tornar amb molta més força. No sé, almenys jo. Tu què tal? I tant. Molt bé, molt bé. Tenim molts programes preparats, esperem que acolliu amb moltíssima estima aquest primer programa perquè el convidat val la pena. I doncs, qui és aquest convidat, Biel? Totalment val la pena perquè avui podrem conèixer en profunditat la trajectòria del cantant Boss NTG, un cantant sadurninenc. Exacte. En Boss NTG és un cantant sadurninenc, com ha dit el Biel, que fins al moment ha publicat més ni menys de 8 cançons d'estil reggaeton. I fa poc ha passat a la fase final del concurs de músics Engrescat, que en breus ens explicarà de què tracta. Doncs així és, Emma. Jo crec que amb això podem començar ja el programa d'avui i amb aquesta gran entrevista. Comencem? Comencem. Som-hi! Molt bé, doncs benvingut, Boss. Què tal, com estàs? Còmode, amb ganes? Havies estat alguna vegada en algun estudi de ràdio? Sí, havia fet entrevistes ja prèviament. Aquesta és la meva 5a, si no m'equivoco, i bueno, les altres 4 les havia fet a Ràdio Sant Sadurní. Que guai, molt bé. Els nostres companys de ràdio del Penedès. Sí. Doncs per començar aquest programa ho farem cronològicament. Començarem parlant sobre els teus inicis, com vas començar, etc. Llavors, la pregunta que et fem és: com vas plantejar-te començar a dedicar-te al món de la música i com va ser tot aquest procés? Doncs mira, era 2022 quan una nit estàvem de conya i vam començar a posar típiques bases de rap per començar a treure versos, no? I llavors jo em vaig donar compte que tenia facilitat per crear, que era ràpid, que no se'm donava malament. I llavors ja va ser després quan vaig començar a descobrir com bases més melòdiques i em va començar a sortir lletra sola i vaig començar a plantejar-m'ho el 2022. Sí, ja fa gairebé 6 anys o 5 anys que estàs en aquest món de la música, no? Sí. 4 o 5 anys, sí. 4. Molt bé. I clar, per exemple, a l'hora de començar amb el món de la música, com va rebre el teu entorn que volies dedicar-te al món de la música? Vas rebre suport o potser no? Clar, jo és el que us dic, vaig començar amb la idea al 2022, però no va ser fins al 2023 que jo vaig tenir clar que podia tenir com algun futur això i que realment volia començar a publicar música. I al principi doncs, és una mica raro perquè mai t'ha cridat l'atenció i a partir dels 14 anys doncs, et comença a cridar tot aquest món. Però bueno, bé, en general molt bé. Clar, vas començar com una mica de broma i després vas veure que potser doncs, et donava bé i vas dir, home, doncs potser sento el cap i cap endavant, no? Sí, total. La família sempre apoyant amb tot el que volguessis fer, no? Entenc? Sí, o sigui, sempre han sigut més de sí, està molt bé, però has d'estudiar, és molt difícil, però bueno, sí, mai m'han dit un no, mai m'han negat fer música. Molt bé, això és important. Totalment. Sabem que el teu primer llançament va ser Tímida, la cançó Tímida. Com va ser la rebuda d'aquest primer single? Com va ser doncs, de l'entorn, dels amics, família, coneguts? Com va ser la gent, no, del poble, de l'entorn? Com va reaccionar al tema? Jo el recordo el millor moment de la meva vida. Hòstia. I us ho dic així, perquè jo Tímida la vaig treure a finals de quart de l'ESO. I bueno, en general, com que aquell curs m'havia anat molt bé, o sigui, tema notes, molt bé, veníem del viatge de Tenerife, que va ser també increïble, saps? Com que ja només en aquell moment ja estava molt bé, i ja, bueno, típiques últimes 2 setmanes de curs, com que el temari ja s'ha acabat, però t'obliguen a seguir anant, doncs en aquelles 2 setmanes va ser on jo vaig treure la cançó de Tímida, i bueno, tothom escoltant-la, me la van posar a la graduació, me la van posar... Que guai. Sí, a la graduació me la van posar 2 cops. Una, quan ja havíem pujat tots, que ja teníem la orla i ens estaven fent fotos amb els familiars, allà me la van posar, i després a la festa que vam fer després també me la van posar. O sigui, la rebuda va ser molt heavy. Deu ser molt guai que la gent escolti el tema, no? Perquè clar. Va ser el primer tema, va ser un tema que doncs, potser va costar, no? En plan, el trec, no el trec, tinc inseguretats a veure si agradarà o no agradarà. Sí, És que és una edat que
O sigui, a la mínima que surts una miqueta del que és lo normal, i a la mínima jiji jaja. I a més, bueno, ho vas llançar en un moment idíl·lic, perquè era el moment on tothom podia doncs, disfrutar-la, no podia... Totalment. Sí. Molt bé. I només per curiositat, perquè nosaltres sabem com és una mica el tema de gravació i... Sí, però sabem poquet, sabem entorn ràdio, entorn música... Clar, perquè ens hem tingut d'espavilar. Ens agradaria que ens expliquessis tu, des del món de la música, com és el procés que fas per treure la música, a l'hora, doncs, això que has dit que vas extreure unes bases i doncs, ja feies la música a sobre, o el tema de l'autotune, si n'apliques o no n'apliques. Més que res, doncs, com va ser doncs, tocar per primer cop tot el tema de la producció i com has anat avançant al llarg dels anys? Doncs mira, el primer cop que vaig anar a gravar no tenia ni idea de res, o sigui, jo vaig arribar allà i em van dir, bueno, aquest és el micro, tal, no sé què, te l'ajusto, però jo no tenia ni idea. I reconeixo que a nivell de producció segueixo sent nul, o sigui, perquè la part de producció encara no la toco perquè és el que us comento, jo les bases les extrec d'internet, compro una llicència i llavors a partir d'aquí jo ja creo i és a l'estudi on es controla tot, des de la taula de mescles i tot això. Però clar, tota l'edició me la fan després, saps? Jo vaig allà, canto i me n'oblido, no em produeixo els temes. Ah, vale, no t'ho fas tu mateix? No, jo no tinc un estudi, jo vaig a l'estudi. Vale, sí, vale. Llavors, no sé si sempre t'ha agradat cantar, has tingut sempre aquesta sensació de que vols cantar des de petit, o no sé si t'ha agradat mai això del show, l'espectacle, la cantar... El tema de l'espectacle, sí. Jo em sembla que tenia 6 o 7 anys i em vaig apuntar a teatre. Ah, mira, com nosaltres. I llavors... A veure, nosaltres més tard, però sí. I llavors, o sigui, cada cop com una mica repel·lent, però els aplaudiments sempre m'han agradat molt. Llavors... O sigui, ben fet. A tothom li agrada. I llavors sí que és veritat que vaig estar un parell d'anys a teatre, després ja em vaig oblidar una mica d'aquest món i fins als 14 anys que vaig tornar amb la idea de la música. Que guai. Doncs ara ens centrem en el concurs d'Engresca't perquè hem vist que has passat a la fase final d'aquest concurs. Explica'ns de què tracta, quines fases hi ha, explica'ns tot això, a veure. Vale, doncs relacionat amb el concurs, jo vaig veure l'anunci a l'octubre, em sembla, o una cosa així, i llavors es podia presentar a tothom qui volgués, o sigui, qualsevol proposta artística era acceptada, no es centrava en un gènere concret. I bueno, vaig enviar la meva proposta mitjançant un formulari de Google i evidentment doncs, me la van acceptar, no? Igual que totes les altres. Llavors al principi érem 60 participants. Llavors comença la primera fase i el que et diuen és que comencis a tenir el màxim de vots possibles, però que has de tenir un mínim de 30 per passar a la segona fase. Llavors els vaig obtenir, em vaig obtenir 396 a la primera fase. I eren 30. La base era tenir 30 i tu vas tenir 396. Sí. Hòstia, multiplicat per 10, no? Està bastant bé, no? I llavors, evidentment, vaig passar a la segona i, clar, perquè o sigui, el que era més votat passava directament a la final, que és aquest concert que es fa a Barcelona. Llavors es sumaven els vots de la primera i de la segona fase. Llavors era igual d'important la primera que la segona, saps? Per molt que el mínim fos 30, l'objectiu era aconseguir els màxims possibles. Llavors vaig passar a la segona, que bueno, va anar lleugerament més fluixa, vaig treure 300 i pocs, i bueno, vaig acabar sent el més votat, i gràcies a això doncs, actuo el dia 14 de febrer a Barcelona. Doncs moltes felicitats. Moltes gràcies. Estàs content, no? Molt content, molt content. I llavors allà, què passa? Cantes una selecció de cançons o cantes només una? O... Clar, o sigui, la cosa és que jo, vull dir, no hi ha dubtes, el que és més votat va directe a la final i després hi ha com un jurat que també decideix uns altres 3 grups que també actuen i competeixen amb mi a la final. Vale? Llavors, allà actuarem més mitja hora per cada grup i, bueno, doncs a mi, en el meu cas, em dóna temps a fer totes les cançons que he publicat. Llavors... Ah, vale, fas un... Sí, o sigui, no em privo de cantar cap perquè en mitja hora em dóna temps a cantar-les totes. Ah, molt bé. I això dius que és a Barcelona? Sí. I això que està obert a tothom per anar-hi? O... Sí, és entrada gratuïta i és allà a l'Espai Jou a la Fontana, a partir de les 8 de la tarda. Molt bé. Pues 14 de febrer, no? Has dit? A Barcelona, pues ja sabeu, ja podeu anar tots allà. A l'agenda, guardat. Doncs molt bé, llavors clar, entenc que pues, és una alegria no poder haver guanyat. A més vots els tens, guanyat el concurs encara no has guanyat.
No està guanyat, però... Perquè, clar, depèn del jurat, entenc. Sí, aquell dia sí que no hi ha vots i que clar, depèn del jurat que estarà presencialment. Llavors, jo és el que dic sempre, o sigui, al final sí que l'objectiu és guanyar, perquè si no, no m'hagués presentat. Total. Però, bueno, el concert ja està assegurat i la visibilitat d'aquell dia ja està assegurada, per tant... És que és clar. O sigui, no és ser conformista, simplement que has d'estar content per això i que totes les oportunitats són bones ara mateix. Clar, sí. I també tenir com la força de reconèixer que, vull dir, pots tenir una visibilitat, vull dir, això també està molt bé. I estàs nerviós o què de cantar ja en directe? Sí, la veritat que sí, perquè no he fet mai un concert. Clar, no he fet mai un concert. I hauràs d'assajar i tot, preparar-t'ho tot. I com tu prepararàs les cançons i tot això? Doncs, mira, em vaig comprar un micròfon inalàmbric l'altre dia molt bé. I llavors aniré a l'estudi al que vaig sempre i allà doncs faré sessions d'assaig per agafar una mica més de confiança perquè sí que utilitzaré l'autotune en directe i tot això, llavors s'ha de fer com moltes proves de so. I per altra banda, als shows també m'acompanyaran 2 ballarines i elles també començaran a assajar el cap de setmana que ve. Molt bé. Comenceu, clar, és que des d'aquí 2 setmanes, no? Ja queda res. Llavors, parlant de premis, si tu representa que a l'Espai Jove a la Fontana guanyes, tens un premi. Sí. Quin és aquest premi? Doncs mira, en el cas dels músics ens paguen un disc sencer, ens posen a treballar directament amb productors i bueno, et cobreixen tots els costos d'un disc i a més formes part oficial del cartell del Festival de l'Egogresca que es fa al Parc del Fòrum de Barcelona i actues al Parc del Fòrum. Són paraules majores, això jo crec, Sí, Molt bé, molt bé. Ostres, és heavy. Que guai. Doncs molta sort des d'aquí tot. Moltíssima sort, ja sabeu. Moltes gràcies. Tothom a recolzar aquesta proposta perquè pinta guai. I tant. I, bueno, considerem que aquest moment d'engresca, tant si guanyes com si no, que esperem que sí, però, home, per tu serà un moment molt important. Però et volíem preguntar que des de que vas començar amb la música sent una mica una broma i ara que veus que estàs a punt d'encarar-te amb un concurs de música, en tots aquests anys, en quin moment tu et quedaries? Què és el teu preferit en el món de la música? A mi les sessions d'estudi m'agraden molt, perquè al final és on creu tot i on més a gust estic. Sí que és veritat que si m'hagués de quedar un moment, com ja he dit, per mi quan va ser la primera cançó va ser el moment clau, però crec que a la que comenci a donar concerts em quedaré amb els concerts en directe, perquè crec que tot i estar nerviós ho disfrutaré molt. Oh, i tant. Home, és que jo crec que amb el públic allà davant la sensació deu ser una altra. Sí, tant. Home, una sensació molt guai. I per la gent que vulgui connectar més amb tu, no sé si tens algun missatge a les teves cançons, no sé si vols transmetre alguna cosa, en plan, potser no vols transmetre res i només ho fas perquè la gent es diverteixi, no? Però no sé si tens algun missatge darrere perquè la gent pugui connectar més amb les teves cançons. Doncs, o sigui, realment les meves cançons no reivindiquen res, no reivindiquen ni política, o sigui, tot això és com em mantinc al marge i al final faig música i faig disfrutar i ja està. I això també em dona l'oportunitat de poder ser versàtil i d'arribar a tota mena de públics, no enquadrar-me en cap posicionament polític ni social. Però bueno, missatge com a tal no, però bueno, està clar que cadascú faci el que vulgui, que la llibertat posa a tope. Molt bé, molt ben dit. Molt bé. I per curiositat, tu en el teu dia a dia, quant de temps li dediques a la música? Ara mateix moltíssim, perquè bueno, jo al setembre vaig començar els estudis d'arquitectura a Reus, però vaig durar un mes. Vaja. Bueno, perquè que passen. Sí, al final sí que va ser com una hòstia de realitat, perquè clar, 2 anys tenint-ho clar, el batxillerat tecnològic, perquè vull anar cap aquí i tal, no sé què, i arribes allà i veus que tothom està a gust amb les mates, tothom li agrada la física i amb tu no, saps? I bueno, si veus que no, és millor no allargar-ho i per molt que a vegades t'intentin fer veure el contrari, per mi el valent és saber dir, vale, doncs fins aquí ja està, i no aguantar pel que puguin dir. Totalment, jo crec que la decisió que vas prendre és una decisió amb molta valentia, perquè no tothom, saps, té la capacitat d'afrontar la realitat i dir, crec que no estic al meu lloc, perquè costa acceptar molt això, eh? Totalment. I després arrastrar-ho a la feina i dedicar-t'hi. Totalment. Exacte. Llavors és això, vaig decidir tallar abans de que em cansés i se'm traiessin les ganes d'estudiar
Llavors, començar una altra carrera o algun altre tipus d'estudi segueix en els meus plans, vull dir, vull seguir formant-me, però ara fins a començar el pròxim curs doncs estic dedicant tot el meu temps a la música, tot. I és curiós perquè, o sigui, és com que em fa gràcia, saps? Perquè, hosti, 3 anys traient música i no estàs realment enfocat i les oportunitats sembla que no surten. O, hosti, és que això que diuen d'esforça't i ja veuràs com surt. I jo m'enfadava perquè deia, hòstia, això no és veritat, saps? Jo també m'estic esforçant i no em surt res. Però no. O sigui, a la que he començat a dedicar temps a la música, jo ho vaig deixar a l'octubre. I el desembre sabia de manera oficial que era finalista d'aquest concurs. O sigui, en 2 mesos comencen a sortir coses, saps? Clar. Has de buscar. Clar. O sigui, tu consideres que per potser tenir més oportunitats s'ha de dedicar temps a la música? Sí. Se li ha de dedicar temps, i no només hores d'estudi, que també, i treure molta música, i aviam si en alguna tens sort, però al final, vull dir, aquest concurs no va venir a mi i em va dir que estem interessats en la teva proposta, vaig jo a buscar-ho tot, o sigui, al final si no et mous les oportunitats no cauen del cel, t'has de moure tu. Totalment, sí. I, bueno, jo crec que sempre hi ha algú que no li agrada el que fas. Bueno, clar, vull dir, sempre quan tu t'exposes al públic hi ha algú que no li agrada, tant a nosaltres com en aquest programa, com a tu amb la música. No sé si has rebut alguna crítica, que potser no, però si en algun moment has rebut alguna crítica, com l'has gestionat? Doncs que recordi, només vaig rebre, o sigui, segurament n'hauré rebut més a les esquenes, no? Però de que m'ho vagin dir a la cara quan vaig treure el primer tema. Quan vaig treure Tímida, bueno, doncs el graciós de classe, no? Que et ve i et diu tal, no sé què, me la vaig posar 20 cops perquè no em parava de riure, tal, no sé què. I el que em vaig riure vaig ser jo, en plan, hòstia, m'estàs... O sigui, m'estàs reproduint la cançó. Exacte, o sigui, segueix rient-te, però segueixen donant visites, saps? En plan, no sé. Pues mira, ara... Incoherències com aquestes, pues, és que no tenen importància. No, ja. Ara potser et veurà a part del fòrum. Aquest nen, o sigui que, bueno... Sí. No, perquè de fet, Tímida és la teva cançó més reproduïda. Sí. Oi? Quantes visualitzacions té? Nosaltres vam veure el YouTube l'altre dia, quantes eren? 2.000, potser? Clar, jo és que a Tímida li he donat molt de bombo, perquè vaig treure l'àudio a l'estiu de 2023. Quan va fer un any vaig voler publicar un vídeo que era com una live session que cantava jo en directe. I després, amb el meu últim llançament, que va ser el maig del 2025, que era com un EP, també la vaig tornar a posar com ja per rematar. I em sembla que en total de les 3 vegades que l'he publicat, em sembla que sumen 3.500. Hòstia. Uau. Home, és que per ser el primer Sí. està molt bé. No, Vaja. no, sí. Som objectius i això està molt bé. És que quan comences, per exemple, a nosaltres ens va passar amb el nostre primer programa de batxillerat, que, per exemple, a l'Spotify tenim com moltíssimes reproduccions. Home, és dels més escoltats. És dels més escoltats, perquè, clar, quan comences és com el boom, Ja. i clar, tothom diu, ostres, a veure, anem a escoltar-ho. A veure què fan aquests, Sí, saps? Què fan? Vinga, Clar, per mi la feina difícil és com mantenir-me, saps? O sigui, Total. 3 anys després hi ha gent que em segueix dient buah, la cançó que acabes de treure m'agrada molt, però és que com Tímida, saps? I és en plan, hòstia, en sèrio, en 3 anys no he tret res millor, però bueno, al final... Ja. I arribaran moltes més cançons. Sí. Bueno, doncs, en relació amb això que dius de que la gent et diu, ostres, com Tímida res, per tu personalment com a artista i com que tu crees la teva música, quin seria el teu top 3 de les teves cançons? A veure, què et dic? Mira, per mi, ara mateix, també perquè les tinc més fresques i al final les que he publicat més recentment són les que per mi sonen millor. Però sí que posaria en el top 1 No puc més, que és una cançó que tinc en català. Després podria posar Me pasa l'humo, potser, i després, bueno, pues sí que podria posar Tímida. Tímida. Molt bé, molt bé. La primera cançó sempre queda molt, Sí. Sempre queda molt. Sí. I, bueno, ara tirant a lo largo, no?, en plan, somiant una mica, la teva col·laboració somiada. Tant a poca escala, en plan, una cosa més realista, i una cosa que diguis, si algun dia arribo molt, molt amunt, no sé. Pues si arribés molt, molt amunt, mira, jo tinc una cançó feta que encara no està publicada i li queda molt per sortir, però una de les frases diu que me influencié del denso escuchando a Batllal. Hòstia.
Llavors, doncs una col·laboració somiada, seria ella, saps? Ojalà. Uau. I després, doncs, a curt plaç, m'agrada molt tota l'escena que s'està descobrint, des de fa com uns 2 anys, de l'escena urbana en català. Sí, oi? M'agraden molt tots els artistes. O sigui, jo abans no connectava tant amb la música en català i des de que van sortir artistes urbans l'escolto a diari, música en català. Em sento molt identificat. La Musca, per exemple. Per exemple. Bueno, jo és que ja li vaig enviar. Ah, sí? Li vaig enviar un correu i em van contestar i tot, Hòstia. El que passa que, jo el correu els enviava l'arxiu, no? I deia, això és la de No puc més. I, això és pel meu EP, que surt en 15 dies, tal, no sé què, i em van dir, carinyet, estem preparant tota la gira de l'estiu, m'ho envies al maig, i no m'ha donat temps ni tan sols enviar-lo. Bueno. I després jo ja, el següent correu ja jo cada cop que el veig em descollono del riure perquè ja és com arrossegant-me, en plan, vale, no, m'espero, tal, no sé què, i ja no em van contestar més. Però s'intenta, vull dir, és que en el fons no per res. És el que et dic, s'intenta i vas tu a buscar-ho, ningú vindrà a buscar-te amb tu. No, això està clar, això està clar. Sí. I tu, per exemple, amb quin gènere t'identifiques? Un moment. Abans que musicalment, no? Sí, musicalment. Ai! És que clar, no, a veure, que pot crear confusió perquè ja ha sigut molt directe. No. Jo, amb tota el que dic, amb tota l'escena urbana i sobretot, abans sí que feia única i exclusivament reggaeton, però després sí que ja em vaig moure com més pop i tal. Et feia aquesta pregunta més que res per saber si a tu t'agradaria experimentar algun altre gènere de música. Clar, ara mateix és el que us comento, o sigui, vaig començar amb el reggaeton i vaig passar pel pop, el meu últim llançament és una balada, o sigui, ja m'hi trobo experimentant, llavors no em tanco a res, la veritat. Ben fet, sí. Molt bé. Obert a tot. I ara ja, acabat l'entrevista, volem preguntar els plans de futur, és a dir, queda molt de Boss NTG per anys i quins projectes tens d'aquí poc? Doncs mira, ara mateix a nivell musical em trobo treballant en la meva primera mixtape, perquè jo al format àlbum li tinc com molt de respecte i ara mateix un disc, o sigui, per mi un disc és una feina que ha d'estar molt treballada, és una feina d'anys, és una feina que ha de tenir o visuals o format en físic i tot això, i ara en aquest moment doncs no puc fer-ho, no em puc permetre fer un àlbum, però sí que és veritat que substituint aquest format d'un recopilatori de cançons hi ha el que es diu una mixtape, que és com un disc però una mica menys treballat, pots fer una portada i ja està, són menys temes i és una mixtape que està prevista per l'estiu. Llavors són sons d'estiu, el 70% dels temes seran en català, que tenia ganes, és el que us dic, no em tanco a res i tenia ganes de treure música en català. I a nivell musical això, i a nivell de shows en directe, el dia 14 no serà el meu primer concert, perquè el dia 7, una setmana abans, actuo a Vilafranca. El 7 a Vilafranca, i on ho fas? A un espai que es diu La Nau. La Nau. Ah, molt bé. Molt bé. Que serem, em sembla que som un cartell, no sé si d'entre 8 i 10 artistes, que allà sí que som tots de l'escena urbana. I llavors són entre quart d'hora i 20 minuts per cada artista. I llavors allà sí que he hagut de fer una mica més de retallada de cançons o de treure parts que potser ja em cansaven una mica, de cançons més antigues i tal, però serà el mateix format, ballarines, intro, tot igual. O sigui, per qui vulgui veure, que quedi clar, el dia 7 de febrer a Vilafranca, a l'Espai La Nau. Sí? I el 14 al festival. Exacte, a Barcelona. A l'Espai Jove La Fontana, exacte. A l'Espai Jove La Fontana, que no recordo. Exacte, molt bé. Moltes, ja està, és que 2 shows ja en una setmana. Sí, 2 caps de setmana seguits. Allà junts, molt bé. Uns caps de setmana plens, complets. Sí. I una persona que ara mateix està començant amb el tema de la música, algun consell que li donaries, quin seria?
Pues el que he repetit durant tota l'entrevista, que insisteixi i que no esperi que les oportunitats caiguin del cel, que es posi les piles i que no tot és donar-se a conèixer mitjançant les cançons, sinó que, hòstia, jo m'he recorregut no sé quants pobles trucant a les portes dels ajuntaments, saps? Fes coses d'aquestes, busca oportunitats i llavors et començaran a sortir coses. Molt bé. Molt ben dit. Em sembla un molt bon consell. Molt bé, i ja per acabar, no sé si pots escriure la teva música amb una paraula. Va, una paraula que diguis, això és la meva música. Complicat. Complicat. Bueno, no sé, clar, ara mateix, o sigui, a nivell de sons et diria eclèctica, perquè és el que us dic, exploro molts gèneres encara i encara no, o sigui, no estic enquadrat en cap. Pues ja està. Pues molt ben dit. Doncs molt bé. Molt ben resumit. Molt bé, doncs moltes gràcies vos per l'entrevista. Segur que a tothom li haurà agradat moltíssim aquesta entrevista, poder conèixer-te i també saber doncs, els 2 concerts que et venen per davant, que des d'aquí a tota bona et desitgem molta sort. Moltíssimes gràcies. Però no marxis perquè nosaltres ara passarem a l'expressió de la setmana. Exacte. I que és una secció que tenim, igual que tu, per exemple, doncs, t'agrada molt el tema de la música catalana per defensar-la, doncs nosaltres també volem defensar l'ús del català. I doncs ara començarem amb l'expressió de la setmana. Som-hi. Vale. Anem. De què tracta això, Biel? Doncs com has dit tu abans, molt ben dit, des d'aquí Ona Bitlles i des de A Tota Ona, sobretot, volem que el català segueixi més viu que mai. I per això cada setmana direm una expressió catalana i el nostre convidat haurà d'intentar saber què vol dir. És una expressió que ja no s'utilitza, que ja ha caigut en desús. Hòstia. I aquesta expressió d'aquesta setmana, Emma, quina és? L'expressió d'aquesta setmana és no guipava res. Saps el que vol dir? Potser et pot sonar, jo què sé. Té sentit si vol dir això, però... Si et sona No, és que només m'encaixaria... O sigui, la substituiria per no importava res, però segur que no. Bueno, digues. Té sentit el que dius, sí, pot tenir sentit en cert tal, però no és exactament no importa res. És, més que res, quan una persona no cau en alguna cosa o no s'entera d'algú, doncs jo què sé, doncs dius, no gripava res, com que no t'enteres, m'entens? No pilles res. Exacte, no ho pilles, vale. saps? És en aquest sentit, sí. Vale. I clar, pues, aquesta expressió doncs, ha caigut en desús, des de fa ja bastants anys, no s'utilitza pràcticament, però per què, Emma? Per què passa això? Bàsicament aquestes expressions es deixen de fer servir per un canvi generacional i pressió del castellà, Total. com és aquest cas que tu, per exemple, has dit no pilles res, és del castellà. Clar. I doncs això és, no t'enteres de res, no t'enteres de nada, no pilles nada, no... Clar, hem agafat el castellà, no t'enteres de res. Sí. Ho transformem al català, però aquestes expressions es van perdent. I des d'aquí... I com és? No guipava res. O sigui, ell no guipava res. Com ell estava allà i no s'enterava de res, saps? Sí. Vale. Mira, ja podràs utilitzar alguna de les teves cançons, si vols. No, però sí, llavors doncs fomentem perquè així aquestes expressions es tornin a fer servir, perquè així defensem el català Totalment. i es continua fent servir. Totalment. Doncs fins aquí el programa d'avui, el programa 7 de A Tota Ona, un programa que comencem l'any amb ell, i bueno, doncs moltíssimes gràcies per escoltar-nos, per veure'ns per YouTube, per veure'ns a Spotify, per veure'ns a través de les xarxes, perquè crec que ho hem de dir, Sí. però en 4 mesos del 2025 hem aconseguit més de 100.000 reproduccions a totes les xarxes, o sigui, realment estem molt contents de la rebuda que està tenint el programa a tot arreu. Sí, a més, fa molt poc, fa molta gràcia perquè quan va venir el Celu vam arribar als 100 subscriptors a Instagram i ara arriba el BosNTG i hem arribat als 200. És veritat? Sí. Hem arribat als 200 a Instagram. La coincidència és molt heavy, així que moltíssimes gràcies per acollir-nos a Instagram i I gràcies a tu també per venir. A Moltíssimes vosaltres gràcies per per venir convidar-me. i per venir a explicar la teva experiència. Doncs sí. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs, vos, si vols dir alguna coseta a les xarxes, per als acabar. seguidors... Doncs res, que us apunteu aquestes dues dades dels concerts, que espero veure-us a tothom. Els 2 concerts tenen l'entrada gratuïta, així que no hi ha excusa per venir. Molt ben dit. Doncs des d'aquí Tota Ona sempre recolzant
el talent, sobretot local, d'aquí al Penedès. Doncs sí, això ha estat A Tota Ona, la veu que vibra. I no s'abandona. Moltes gràcies. Ens seguim veient, eh? Ens veiem, adeu!